Doncs el meu benvolgut Larra és un clar exemple de que la persona més brillant pot tindre un breu instant d'alienació. He decidit no estar molt més en este món de merda i el poc de temps que estic obligada a estar preferiria passar-lo en silenci. Sol·licita un canvi d'habitació immediat! Tranquil, que no estic a punt d'eixir d'ací. Així no trobaràs res amb què poder suïcidar-te. Ets així d'espavilada, la xiqueta. Només hi ha una manera d'acabar el que vam deixar a mig fer. Il·lumina'm! Eixir d'ací. Siguem sincers. Jo vull eixir d'ací com més pront millor. I tu vols eixir d'ací com més pront millor. Jo no t'agrada a tu i tu... Evidentment, tampoc m'agrades a mi. No estaries tu millor sense mi en esta habitació? Oh, sí, això és veritat, sí. Podem canviar de tema, per favor? Sí. Si tu eres molt més guapa que totes estes. Sí. Sí, el que passa és que no saps treure't partit. Sí. Començant pels teus cabells. Mira, solta't una miqueta! Fígaro, de veritat creus que parlar del suïcidi farà que la gent se suïcide més?